Vegetació de l'esquerda en època ibèrica i medieval. Relleu de l'esquerda amb el lloc que ocuparia la vegetació documentada arqueològicament. Els arbres i arbustos documentats arqueològicament, a partir de l'anàlisi de fusta i de llavors carbonitzades procedents del jaciment, mostren per a l'època ibèrica i sobretot per a la medieval boscos de ribera amb salzes, pollancres, verns i oms, i també freixes. El bosc dominant era la roureda amb boix, en presència d'alzines. Potser no gaire lluny hi havia fagedes i es podia aconseguir des de fusta d'avet fins a palma. Cultivaven els arbres fruiters i les nogueres i també consta el conreu de la vinya. El paisatge vegetal a l'època medieval tindria un aspecte semblant al que es mostra en la imatge amb el relleu de l'esquerda.